perfectament. A mi m'agrada aquest tipus de partit, no? Perquè tenen figures, tenen jugadors que poden lluir, però no solament individualment, sinó col·lectivament. Veurem, perquè pot estar molt igualat i molt divertit el partit. Veurem com aguanta la gespa. Veiem que està una mica entollat el drenatge. No ha pogut absorbir l'aigua que ha caigut en molt poca estona en el municipal de Can Xauvet. I veurem de quina manera influeix aquest aspecte. Aquí hem vist com queda com frenada, frena. Sí, sí, queda aturada la pilota. Sobretot a les passades al porter, saps? Sí, sí, pot quedar venut. Tant Joan Danés com Pacheco poden patir, doncs, la, tal com està ara mateix el terreny de joc, més a la banda dreta que no pas a la banda esquerra. Quan juga el Girona, aquest és Nico Expósito, buscant Nacho Plaza, connecta amb el cap, va a la lluita al central Rashid. Atenem que opta, intenta sorprendre Joan Danés, però ha sortit molt per damunt del travesser. Continua tronant, com poden sentir de fons, aquí a Pineda. Quan juga el Girona, quan hi ha crits de Girona, Girona a la graderia, és Nico Expósito que fa una llarga conducció. Doncs sempre, en aquest cas, amb aquest número 17 amb Eloi, li pot causar problemes perquè és molt ràpid. Ja li ha guanyat dues vegades a l'esquena i no li dona temps de recuperació i de tallar aquesta avançada d'aquest extrem esquerre Periquito. Rubén Mancera, que ha posat la pilota en joc perquè Joan Danés llueix el braçal de capità. Aquí veiem el tècnic del Girona, Antonio Rivera, donant indicacions. El d'aquest dorsal número 5, Aniol López. Ui, que bona és. Atenció, que bona aquesta és. Pilota llarga. Intentava caçar-la, Borrella. Ha estat Santi Pallarés. Que bé. Quan ara torna a sortir el sol al municipal de Can Xauvet. Fixem-nos amb el, no solament amb el Jan Pallarés, sinó sobretot. I a més és un partit d'aquests que amb la igualtat de joc, l'estratègia, aquest tipus de les diferències. Ah, exacte. Sí, senyor. Segon corna per l'Espanyol, cap pel Girona amb aquests primers 10 minuts de joc ja passats. En el municipal de Can Xauvet juga l'Espanyol, línia de fons, entrada enrere, rebutja una vegada més amb contundència la defensa gironina. Recull la pilota el golejador Elia Concepción, avui des de l'inici. Jugador que ha marcat. Aquí ho veurem millor amb aquest plano de darrere la porteria. Va centrada. No hagués pogut fer alguna més. Hauria pogut fer alguna més, Pacheco. I tant. Jo crec que no s'ha cregut que anava a porteria, però bé, un porter de la seva... Sí, sí, ell estava convençut que anava fora aquesta pilota. Però un porter de la seva categoria no... Ha de reaccionar. I tant. Doncs el Girona, que en aquest minut 15 de partit, Lomares, Loma, acaba d'obrir el marcador. Ja ho explicava el Jordi, les jugades d'estratègia, les jugades de pilota aturada poden tenir molt a dir en aquest partit, quan un partit és tan equilibrat. I tant, tan equilibrat. I ara ho han vist ja. Ara l'Espanyol ja està obligat a anar contracorrent. Sí, sí. I el Girona, doncs, a veure-les venir una mica amb aquest resultat favorable. Que ha sorprès, en una rematada que ha sorprès Pacheco, que ha fet l'estàtua. Jugant el Girona. A un home específic, un Rufo, i ha rematat molt bé, molt bé. S'ha aixecat molt bé i ha donat impuls a la pilota, i la pilota era difícil d'aturar. Doncs al minut 21... Empat a l'Espanyol. Atenció, el xut des de la llarga distància ha estat de Nico Expósito. Se'n va a la dreta de Pacheco. Però està bonic el partit. Està interessant, està intens. Està molt bé. A més, amb bona predisposició per jugar a futbol, per arribar, per fer les coses bé. Malgrat que els dos gols hagin estat amb estratègia, però per aconseguir aquesta estratègia has de jugar, has d'arribar. Evidentment. I és el que estan fent el Girona i l'Espanyol. Des que Rubén Mancera xiula a l'inici del partit.
marcant l'Espanyol, la possessió molt equilibrada pels dos equips, potser una miqueta rebutja el Girona, que acaba controlant aquesta pilota, puntada llarga, s'ha precipitat, buscava Eric Saavedra. Has de buscar Nacho. Però ha estat Rufo que ha d'allargar aquesta pilota, Eric Zárate que recupera l'esfèrica, la zona de mitjos, intentava triangular, s'equivoca, recupera l'Espanyol, Salim, se'n va per velocitat, combina amb Eloi... I Àlex Aguilar, que ha comès una nova falta. Recordin que ja té la targeta groga i el duel amb Salim li pot costar una mica cart. Ha d'anar molt viu perquè ha vist la targeta molt aviat, ara, queda Salim, molt de partit. I Salim el buscarà, clar. I tant, clar. Ara la passada se'n va llarga i Jan Danés la deixa sortir mansament per posar-la en joc, com sempre, des del més en aquest partit, sinó al llarg del torneig. Sí, sí, sí. Passada. Passada en profunditat perfecta. Cap Vinga, a Dylan. Aquest és Expósito. Correcte. Perdó, era Eric Saavedra, Nacho dona, Plaza, Pallarès, oberta. Oh! Gol! Gran jugada del Girona, que bé s'ha emportat Pallarès als centrals per obrir aquest forat perquè Nacho Plaza pogués creuar la rematada sense que Pacheco pogués fer absolutament res, Jordi. Sí, sí, no, anava molt ajustada al peix, aprofitar la benentesa i tal. Bon control orientat. Correcte. I aquí, veus? Amb l'empeny interior, eh? Sí, ha dit, sí, sí. Aquest és l'únic lloc que puc xutar en aquests moments i te l'ajusto bé. I aquí la velocitat, si hagués estat al terreny de joc sec... Aquí sí que no puc fer res, Pacheco, eh? No. Possiblement en terreny més sec l'hagués aturat, eh? Perquè... Té envergadura. Però anàvem-ho col·locat, I adquireix velocitat, saps? A mesura que això va rodant la pilota. Doncs el Girona, que torna a posar-se per davant en el marcador, en aquest minut 29. Però queda molt de partit, poden passar moltes coses al municipal de Can Xauet en aquest duel català, a la recerca del tercer i quart lloc d'aquest torneig meravellós del De Cap. Centrada de Salim, rebutja Dylan Zárate. Ferri, que recupera la pilota, s'equivoca, no. Ha pogut salvar la situació Rufo, jugant l'Espanyol. Aquest Espartal, tocant ara cap a Reixit. Serà Pacheco qui la posa en joc. Ens ha passat volant, eh? Que primer ja estem al minut pràcticament 35. Ens ha passat volant. Veiem la jugada repetida d'Elian Concepción. Aquí veiem aquest canvi de ritme, canvi de peu. Molt bé. I com rebutja Pacheco amb les dues mans a corna. Sí, sí. No hi ha millor manera que ser ambidestre. Condueix amb la dreta i xuta amb l'esquerra. Per portar de corcoll a la defensa. Perfecte. Per portar de corcoll al teu marcador. Han passat més de 10 minuts ja d'aquesta segona meitat. Veurem si recuperen altra vegada el to els dos equips. Que... Sí, pensa que els entrenadors per això ara tenen un arma favorable. Que és... Ara ho explico. Juga l'Espanyol. Era Pedrola. Intentava combinar... Perdó, amb Joel... Recuperen, doncs no, intentava recuperar, però està més ràpid Ferri. Adri Cantero, que la treu de pressa cap a Nacho, que la centrarà a primeres, rebutja Reixit. I ara hi va Bauzà per la banda dreta, atura el joc i posa un segon de pausa, canvi d'orientació cap a Ferri, de l'esquerra cap a la dreta, controla la baixa, aquest és Marc Sagarra, tocant l'Espanyol, sortint des del darrere amb maratonià Adri Domínguez fent quilòmetres intentant pressionar. La pilota surt fora ja en terreny de joc del Girona. Però feina ingrata, d'aquelles que et donarà. Si toques una pilota o dues ja estaràs bé. I aquí persegueixes sempre ombres i jugadors en desavantatge, perquè clar, en tens... Nacho Plaza, l'autor del 2-1, que ara es dirigeix cap al punt de lliurament. Un trofeu d'MVP que rebrà de mans de l'alcalde de Pineda, Xavier Amor. Aquí veuen a Nacho Plaza somrient, satisfet. Al fons.